La seu nacional d'Associació PAS Amics del Camí és a Cardedeu. Després d'uns quants anys en funcionament, el pròxim mes de febrer es realitzarà la senyalització del camí que passa per Cardedeu. Com es va crear l'associació El PAS i per què es va crear? L'associació PAS va néixer l'any 2005 per donar continuïtat al projecte del Camí dels Països Catalans, que de fet en diem El Camí, no?, per treure-li adjectius, i que havia nascut El Camí feia un parell d'anys abans, és a dir, ara ja fa 8 o 9 anys que va començar el projecte, i es va crear l'associació doncs, per desenvolupar-lo, no?, per dedicar-s'hi no només al camí, el camí de fet el concebem com una eina, com una estructura que ha de permetre tota una sèrie de valors i objectius de l'entitat, com són fomentar la vertebració nacional de tota la nostra nació sencera, no?, de tots els països catalans. Els veïns dels pobles per als que passa el camí poden fer-se cuidadors de trams per mantenir el camí ben net. Li tenim posats diferents noms, però l'important és que les persones que els agradi aquest projecte o que es coneguin bé els camins i que els hi vingui de gust i que van a caminar sovint, si el mateix anar a caminar, doncs fan aquest tros, el tros que vulguin, el tros del seu poble o un tros de la seva comarca, el poden anar a caminar i a la vegada fixar-se si la senyalització ja és correcta o han arrencat una senyal o la marca de pintura no es veu perquè ha crescut molt la vegetació. Llavors doncs, la idea és avisar-nos o quedar tots plegats algun dia per anar-ho doncs, o a desbrossar o, si cal, doncs, tornar-ho a pintar o tornar a posar la plaqueta. Això aniríem vetlladors o també doncs, padrins d'un tram. Són diferents maneres de dir-ho, però de poder col·laborar doncs, en el projecte. Evidentment, si algú també vol fer alguna aportació econòmica, són el que nosaltres diem pròpiament els padrins i, evidentment, és benvingut. Recte, creuem la plaça Joan Alzina, passem per davant de la biblioteca i arribem a la carretera on podem veure algunes de les cases modernistes que hi ha a Cardedeu, el centre cultural, seguim un trosset per la carretera i girem a mà dreta per agafar el carrer Teresa Oller. Arribem a l'ermita, a la capella de Sant Corneli, a l'església, bueno, aquí hi ha una... a l'església de Santa Maria, a l'Ajuntament, al museu. Pugem una mica pel nucli per arribar fins als Pinatons, a la riera de Vallfornès i fins a la plaça de la Creu. www.elcamí.cat